Per carregar un programa, el primer que hem de mestre és un ordenador, ja que sense ell malament anirà la cosa. El segon que hem de mestre és un programa, que sempre ven disquets, així que si mos venen un programa que vengui en cinta de vídeo és que mos estan prenent el pèl. Bé, doncs, començam posant l'ordenador en marxa. A continuació introduirem el disc número 1 dins la disquetera. Llegirem el que hi ha dins el disquet. Escrivim A, dos punts, i li fem un dir. El dir ens diu tots els arxius que hi ha dins el programa. Cercam un arxiu que sigui install, instal·lar o així, però qualsevol prescuda, però que tingui exe davant. Install exe. Aquest és el que cercam per poder instal·lar el programa dins el disc dur. Escrivim install i retornem. Llavors ens demana coses molt rares. Nosaltres li deim que sí, sempre. Yes. Més coses. Ara m'apareix que ens demana si volem introduir el programa dins el nostre ordenador. Li deim també que yes. Anem ara què dirà. Li tornem a donar return. Ens diu que li donem. I ara comença a instal·lar el programa i tot sol. Ara hi ha una estoneta d'instal·lar. Jo no ho gravaré tot perquè si no me quedaré sense... Per tant, el que farem serà estudiar una miqueta d'història. Bé, tornant a la feina, veiem que l'ordenador ens demana que li posem el disquet número 2. Per tant, això és obvi, llevam-s'ho i posam el 2. I retorn, com sempre. Esperàvem que s'hagués instal·lant, si volem podem tornar a estudiar, i si no, ens posem davant l'ordenador, a mirar. S'arriba a fer un poc pesat, ara ens demana el disquet número 3. Per tant, llevam, posam el 3, això ja ho heu vist abans, no us ho most, i retorn. Segueix copiant. Si aquest llumet que posa reset veig que s'encén i s'apaga, i a més fa un renou a l'ordenador com si estigués espanyat, fan... vol dir que funciona, que està carregant el programa. Com vegeu que no s'encén, ni que fa... malo, vol dir que hem d'espitjar el botó reset per tornar a començar de bell nou. Au, segur que això sabeu el que vol dir. Installación complete. Això m'apareix, sabeu després que m'he mirat el diccionari, que vol dir instal·lació acabada. Ara podem anar a veure el programa, per tant entrant dins el Windows. Com veureu, el meu Windows és un poc especial perquè li he donat un colors negres perquè la filmació quedi un poc més bella. Entrant dins el principal, i de dins el principal m'anem a l'administrador d'arxius. Cercam si hi ha el programa PC Globe. Aquí. Ara ja només ens queda instal·lar el programa amb un icono. Per tant, sortim d'aquí, tancam la pantalla, tancam aquesta, obrim arxivo i obrim un de nou. I ens surt aquesta pantalleta.
Ens diu nuevo grupo de programa, aceptar, descripció, li posam el nom, PC Globe, aceptar, i ja tenim un icono. Ara n'hem de fer un de dins d'aquest per cridar el programa. Nuevo, un altre pic, aquest pic ens demana la manta del programa, aceptar, i ara ja és un poc més complicat. Descripció, li poden posar també el mateix nom, PC Globe. I ara passam a línia de comanda. Aquí, com que no sabem el que hem d'escriure, demanem examinar. I cercam el PC Globe dins el Window, dins el C, més ben dit. PC Globe, el triam, dos pits, i ara cercam aquí l'arxiu que executa el programa, que instal·les per instal·lar, tot aquest no sabem què és, i aquest que és PC Globe exe. El triam, dos pits, aviat. Ara acceptar, i ja està fet, ja ho tenim aquí, i ara aquí podríem posar en marxa. El posam en marxa, pitjant dos pits icono, i ja tenim el programa instal·lat.